Obrim la persiana de la barbaria, amb Joan Mestres i Jordi Humet. 1:15, 1 minut per sobre d'1:15 i ja tenim aquí a punt la barbaria. Ja depèn de la música que sona, ja sabeu on som, i aquesta música és una de les que li agrada al Jordi Humet. Bon dia, Jordi. Bon dia, amb alegria. I amb nosaltres també, en Joan Mestres, bon dia. Hola, molt bon dia. Avui estic espiritualment bé. Sí? Sí. Has rebut la benedicció del Sant Pare? Sí? Haig de dir que l'espectacle d'ahir a la Sagrada Família va ser espectacular, eh? Bueno, sí? La imatge és... Això sí que val la pena. Vam quedar com uns senyors, eh? Vam quedar com uns senyors. Estàveu allà o vau veure per la tele com tothom? Tele, Home, Vale. Què? Fins un cert punt. Fins a un cert punt anem o no anem a coses. Val. Hi ha coses que... Ell va a concerts de música, però aquestes no són les seves. Jo vaig a la sala Apolo... Bueno, benvinguts. Sí. Un dia especial avui, també. Sí. Bueno, cada vegada té la seva cosa especial, no? Però avui ha sigut com molt sorprenent, això, eh? Jordi, comencem per la música, va. Genesis, el grup. Veus, Genesis, s'hi va tot lligat. No, ha sigut un dels grups més influents en la música del rock i la música progressiva, perquè Genesis va tenir dues etapes. Una etapa que al davant hi havia el Peter Gabriel, que era un il·luminat, i que feia de les actuacions en feia espectacles, no? Aquí teniu la foto, només heu de mirar aquesta foto. Ostres! Està volant, no? Sí, era molt bo. Feia cançons que duraven 24 minuts, 25 minuts, era... I a l'any 75, el grup va néixer l'any 67 i a l'any 75 va marxar, que s'andava en solitari, però en la bateria hi havia un tio que es deia Phil Collins. Ah, carai! I es va liderar el Phil Collins. I aleshores el Genesis té dues etapes. L'etapa del Peter Gabriel i l'etapa del Phil Collins. Un era més aviat això, una mica espectacle, una mica experiències, i l'altre era més pop, i el grup ha tingut el mateix nom, però amb dues vessants diferents. Curiós, sí. Ha estat bé, i el Phil Collins li va donar un altre aire, una altra història, i el Phil Collins té alguna que no pocs artistes ho tenen, que amb Genesis va vendre més de 100 milions de discos i individualment ell també va vendre més de 100 milions de discos. Vull dir, pocs artistes o pocs cantants ho tenen. Totalment. Un grup maco. Potent, eh? Molt bé, quin hem escoltat ara, començant? No puc ballar. No pots ballar? No, no? Puc ballar. Hombre. Si em fa mal, jo no. Pot ballar. Molt bé, Jordi. Bueno, avui tenim el privilegi de... Sí, avui tenim el privilegi... I el Patrick Gabriel. Sí, ara mateix. Que s'il·lumina. Està ben trobat, això. Ho havies pensat, eh? No. Haig de ser sincer. Bé. Fins aquí... Ha sigut casualitat, però ve a ser una mica paral·lel. Bueno, avui tenim el privilegi de compartir una estona amb dues persones que han estat i continuen sent protagonistes de l'actualitat municipal. Fa tot just una setmana es produïa el relleu a l'alcaldia de la nostra població, un moment important per qualsevol municipi. Per això hem volgut reunir aquest programa a qui fa pocs dies ocupava el càrrec d'alcaldessa i a la persona que ha pres el relleu i que enceta ara una nova etapa al capdavant de l'Ajuntament. Segur que serà una conversa interessant i també una bona oportunitat per conèixer una mica més de prop qui hi ha darrere dels càrrecs. Bon dia i benvinguts Isabel Garcia i Ripoll i Joan Carles Mingueza i Les Heres. Molt bon dia i ben trobats. Molt bon dia i una altra vegada un plaer poder compartir aquesta estoneta amb vosaltres i amb el meu alcalde. Que bé, no? Ha quedat bé això, eh? Hombre, és el meu alcalde. Ha quedat bé això, eh? Uau, quines paraules. El plaer és meu perquè aquí, en aquesta sala, avui tinc moltes coses que aprendre. Des de l'alcaldessa fins als dos estudiants i tu mateixa, doncs avui estic amb
fa goig. Ai, calla, va. Nosaltres volem de tu, va, no. No, a veure, és veritat que volem... O sigui, la Isabel la coneixem, i com que la coneixem volem saber com està vivint aquesta etapa, i a tu hi ha molta gent que et coneix, però hi ha molta gent que no et coneix encara. I volem que et coneixin, perquè pensem que vals molt la pena. I com a... Gràcies. Sí, estem parlant de persona, Vull dir, com a alcalde ho veurem, Això ho veurem. Però com a persona crec que vals molt la pena i m'agradaria que la gent que... Aquest home no el conec jo, doncs no saps el que et perds. Així que agafa't fort. Ui. El primer de tot, jo crec que després d'una setmana, just que avui fa clavat una setmana, m'agradaria que féssiu una valoració d'aquesta última vostra setmana. Vale? Que ja serà al·lucinant, perquè la teva, Carles, ha sigut al·lucinant, Sí. O sigui, increïble. I segur que la d'Isabel. I la de la Isabel estic convençuda... No tant. Bueno, Isabel, al revés. Al revés que el Joan Carles, no? Sí, llavors anem a veure, Isabel, aquesta última setmana, què has fet? O sigui, des del divendres al matí que et vas llevar, ja com et vas llevar, i quines coses has fet diferents que no has estat fent en els teus últims 20 anys, que es diu ràpid, però Déu-n'hi-do. No, 20, 31, Gemma. Bueno, sí, clar. Sí, va estar regidora. Com a regidora la cosa ja va ser molt intensa. La veritat és que no té res a veure amb el que la setmana que ha passat l'alcalde. M'he sentit molt identificada, he pensat molt amb ell, perquè jo també vaig tenir el primer dia d'alcaldessa i us puc assegurar que va ser molt més tranquil que el que ha tingut el Joan Carles. El Joan Carles ha tingut una entrada que ha superat això, com li diuen molta gent, molts perpetuencs i perpetuenques, a partir d'aquí tot serà planer. Home, i tant. Perquè realment... Puc explicar l'anècdota? I tant. 15 dies abans parlàvem, no? Ostres, què hauria de fer l'alcalde el primer dia, no? Si anar a visitar una casal d'avis, o anar a visitar una escola, o una empresa, no va caldre que es fessin agenda, perquè és que l'agenda li va venir sobrevinguda, i la veritat que us haig de dir que el primer dia és molt dur, i el que va tenir el Joan Carles va ser multiplicat per no sé quant. Per tant, i ho va gestionar superbé. L'anècdota i la brometa que li fem és que tampoc no cal que es doni a conèixer tan de pressa, perquè va sortir per totes les teles, que va sortir per tot arreu. Home, és que menys de 24 hores, és veritat que estava als mitjans de comunicació. Es va muntar un centre de comandament que hi havia els Mossos, els caps de bombers, i lògicament era una situació per fer broma, però quan ja estava tot controlat i ja veiem que la situació ja estava, doncs això, controlada, em feien aquest comentari de dir, a partir de demà el que vingui. Diu, tu, home, el que vingui demà, ja després d'això, ja, bueno, què hi ha? Una inundació? Ja vinc jo. Jo me n'encarrego. Sí, però no, va ser una situació complicada, difícil, va haver-hi moments que es va patir molt, perquè hi havia la por que l'incendi passés a les naus colindants, que hi havia una de cartró, hi havia la de producció, que hi havia, llavors sí que hi havia allà elements, benzines, gasoils, consumidors de fàcil combustió. Vull dir que aquí sí que hi havia molta por, no certa, hi havia molta por que passés. Ho van aconseguir, es van centrar tots els esforços dels bombers, de cossos, de tots els operatius que hi havia allà. Una pila de gent, O sigui, un desplegament increïble. 37, si no recordo malament, 37, 38 unitats de bombers, i que és cert que hi ha unitat, el camió també, tots són unitats, no? El cotxe de suport, etc. També a la companyia d'aigües Casa també vam haver-hi de cridar perquè es van quedar sense... O sigui, va ser un desplegament brutal. Va ser un desplegament brutal de moltíssima gent. Això et venia a les notes que et va deixar la Isabel? No. Com gestionar una cosa així? Mira, vam fer una reunió... No, és que no vull fer broma, perquè és una situació, però havia una que posava al punt 4, entre parèntesis, sorpresa. I aquest va ser el primer, no? No sé si era aquest o no. No, ens vam reunir prèviament amb el cap de policia i amb el regidor de seguretat, perquè li van dir, escolta'm, tu ets el màxim responsable de seguretat. I vam fer la broma, perquè
que vam dir, la broma, o vam fer el símil de dir has d'estar pendent des del minut zero perquè et poden trucar a les 3 de la matinada, com ens va passar, malauradament també, amb una empresa a Polinyà, que a les 3 de la matinada ens van trucar, que hi havia una empresa que ens havíem de confinar, que va sonar les i a alarmes, les 3 de la matinada ens en vam anar cap allà, li vam dir, doncs t'has de preparar. Ostres, ho va posar a la pràctica, però us haig de dir que tots els cossos de seguretat local, protecció civil, policia, companyia d'aigües, que també el pla d'evacuació de la pròpia empresa, que va funcionar va anar tot molt bé. Dintre de la desgraciada situació, la veritat és que es va gestionar superbé. A la meva setmana. Avui just que no hi havia caigut, Jordi, que avui feia una setmana. Tu el divendres et vas llevar... No, jo el divendres... No, Gemma, no. El divendres encara vaig tenir un acte de l'Ajuntament, per tant, el vaig fer. El dissabte vam tenir la festa de l'esport, que evidentment vaig acompanyar els meus companys i companyes. Però no va córrer. No, amb això he guanyat amb l'alcalde. Ho vaig dir des del minut zero, Jo no he corregut mai la cursa i l'alcalde, el primer any no, el primer any com a alcalde, perquè l'havia correguda, ja va córrer. El diumenge també teníem un acte amb gent gran, vull dir que encara no hi ha aterrat. Però sí que amb aquests 2 o 3 dies d'aquesta setmana, com us comentava abans, és com estar desubicada. Allò de tenir la sensació de dir has de fer no sé què i no ho estàs fent i tenir com un malestar, però alhora dir no, és que ja no et toca fer-ho, però que aquí tinc 2 jubilats que m'han dit que en 4 dies això se supera. Passa ràpid. I la veritat que, contenta perquè he pogut dedicar estonetes més a la meva família i aquest matí he anat a portar la nena a l'escola i he fet aquelles coses perquè l'anècdota, no? La nostra neta ens deia és que Isabel, no sé si és vos dolent que deixis de ser alcaldessa. Diu, perquè és que des de que jo he nascut tu has sigut alcaldessa i llavors ara em costa. Clar. I vam fer llista de pros i contres i ens va guanyar el que era bo que deixés de ser alcaldessa perquè podia estar més per ella. Molt bé. Vull dir que aviam, de mica en mica anar-ho assimilant, molt contenta i orgullosa i no me'n cansaré de dir-ho, de que queda un gran equip de companys i companyes responsables, il·lusionats i amb ganes de tirar endavant, i la figura d'en Joan Carles com a alcalde, que evidentment és una persona que escolta, que dialoga, que sap fer equip i que la veritat que això em dona una tranquil·litat brutal i estic molt i molt contenta. Serveix per apagar focs. També. Una persona que... I per córrer curses. Ho té tot aquest alcalde. Algun capritxo t'has donat aquesta setmana? Alguna cosa que dius, això no ho hagués pogut fer? He descobert que anar a la platja entre setmana és una meravella. Sentíem les ones del mar. No hi havia ningú amb el radiocaset i amb els crits de la canalla. Pots aparcar allà un vol. Pots aparcar un vol, Jordi. I vaig estar llegint davant del mar. Feia un dia preciós, mig ennuvoladet, però feia un dia preciós i la veritat que va ser un dia maco. Va ser un dia maco. Comparada amb la setmana de l'alcalde, aquesta setmana, mare meva, o sigui, ens en fèiem tots creus, perquè dèiem, és que no acaba de complir ni les 24 hores d'alcalde i ja l'estem veient arremangat davant d'un incendi enorme i a tots els mitjans de comunicació. Això és arrencar de 0 a 100, Joan Carles. Sí. Ningú està preparat per una cosa així, però sembla que has estat a l'alçada. Totalment. Bueno, agraeixo la teva valoració. Sí que és cert que va ser una arrencada d'un Fórmula 1. Perquè tu quina previsió tenies per aquest divendres? Primer dia d'alcalde. Jo el divendres havia vingut la meva família de Sòria per l'acte de dijous. Sí. I llavors el divendres al dematí, no, ja teníem una miqueta, el divendres era una miqueta el que deia ella, no? O sigui, a veure quina era la primera acció com a equip com a alcalde que feia, si alguna trobada, tal, però no ens va donar temps precisament per això, perquè jo volia anar a acomiadar-me de la família que havia vingut a Sòria i els hi vaig trucar. I on esteu? Doncs mira, estem aquí, doncs vaig a veure's. I no havia ni arribat pràcticament, era per dir-los adeu, no havia arribat i ja em van trucar i van marxar, serien aproximadament les 3 de la tarda, i vam estar fins a les 9 aproximadament, que ja ens van dir al centre aquest que havia muntat de comandament, que ja pràcticament totes les unitats de bombers doncs marxarien, que deixaven una unitat de Mossos per si hi havia alguna emergència i de policia local nosaltres també deixaríem una unitat per tallar el carrer perquè els bombers poguessin treballar amb tota la tranquil·litat i l'endemà al migdia doncs ja l'empresa es va fer càrrec de la situació. Però ja dic, en un principi, ara també el divendres al dematí acabo d'aterrar
estava fent una mica de trasllado, estava mirant una mica d'agenda, a veure què fem, què no fem, o sigui, situant-me una miqueta que no em va donar temps a pràcticament... Perdona, quina és la sensació aquesta de... Perquè jo he viscut la seva sensació, la de recollir el despatx i marxar. Que això, tot i que ho saps i ho tens clar, costa, perquè, clar, jo també portava 22 anys i, clar, et costa, però la teva, que és al revés, és allò d'entrar a un despatx, no? Entrar a l'Ajuntament... No és un despatx qualsevol. És un despatx que tens saps que tens al darrere una població de més de 26.000 persones a les que has d'atendre. No és entrar al despatx. Tots els despatxos o totes les coses que fas o tot té la importància i té la responsabilitat que ha de tenir, però que en aquest cas és això. En aquest cas saps que és el despatx de la persona que té la responsabilitat de dirigir, entre cometes, perquè ja tens un equip molt gran, tens assessors, vull dir, no estàs sol. Si estiguessis sol, llavors sí que seria una bogeria. Però sí que és cert que és el despatx d'això, el despatx amb el que saps que hi ha la persona que és la responsable del benestar, de dirigir una ciutat, d'optimitzar recursos, de que la ciutat sigui el més propera a la ciutadania respecte a el que ella vol, el que espera d'una ciutat. O sigui, és una responsabilitat molt, molt gran. No fa por, però fa vertigen de vegades, no? Perquè dius, ostres... O sigui, que en definitiva no has tingut temps de canviar els mobles del despatx, no? No. Com el president que entra... Tampoc canviaré... Les parets de color... No, això es quedarà tal i com està, perquè a més hi ha uns quadros molt macos, hi ha un quadre de la Pilarín... Pilarín Vallès? Sí, hi ha un quadre molt maco de la Pilarín Vallès, de Santa Perpètua, o sigui que és preciós, que aquest no es pot treure. La nostra família més gran, exacte, els gegants. També tenim els gegants. El racó màgic, O sigui, tenim la clau. L'altre dia vam tenir una anècdota amb la clau, que va venir un matrimoni, una parella que es casava. Va ser una cosa molt divertida, perquè va venir una parella que es casava i venien amb un nen petit. I van fer l'entrevista i tal. I amb el nen així xerrant li vam dir que teníem la clau que fan servir els Reis Mags per obrir les portes de la casa. Clar. I es va quedar, se li van posar uns ulls i li vam ensenyar, li vam dir, agafa-la. I l'endemà que me'l vaig trobar al casament li vaig dir, perquè va haver-hi gent que em deia, diu, que raro que se t'apropés a tu, perquè normalment el nano... Doncs clar, diu, i s'ha apropat a tu i ha començat a xerrar amb tu. Diu, és que ahir li vaig ensenyar la clau. Sap qui té la clau? És el jefe del poble. El nano aquest va dir, aquest és amic meu. Aquest és amic meu. Va ser molt divertit, però bueno, faig referència a això, no? Que el despatx es quedarà pràcticament, sí que potser haurem d'afegir paperassa i de treure, però coses d'aquestes que es van fent o que te van arribant. Vull dir, aquest serà, diguem-ne, el cicle normal de lo que serà el canvi del despatx. I la foto dels fills i de... Sí, dels nets, sí, aquí posaré alguna cosa personal, perquè sempre t'estiguis acompanyat del La petita és la neta? Sí, la neta i el net. Però la petita, la que estava allà el dia del ple i anava plorant, i la teva dona la tenia que agafar i donar una volta... Aquesta sí, la neta sí, ja va haver-hi un moment que... No, esclar, és que aguantar els polítics costa. Quan el van deixar anar, va anar directe a l'avi. Home, és que no, va dir, diu, puc anar a fer un petó al iaio? Home, clar. I van dir, sí, clar. Perquè clar, em va veure dret i em deia, iaio, diu, que et donaran un premi avui. Un premi gros. Sí, no, però sí que em posarien fotos d'aquelles que quan estàs una mica... les mires i... dius, vinga, pa'lante. Sí, i et reconforta en molts sentits. Et donen pau, et donen tranquil·litat, et donen coratge. Són aquestes fotos que mires i dius... Va, vinga. Exactament. I sí que em posaré alguna. I els nets, doncs ara, això, és una... porten una vitalitat i una energia, doncs, que ja feia temps que com que els nanos creixen, doncs la tenies allà una mica aparcada. Clar.
i ara de trobar-te-la una vegada, doncs... A l'Isabel han crescut molt ràpid. A mi sí. El nen està grandiós. El nen està enorme. I la nena cada dia I està la guapa, nena però també. vull dir, el nen La està nena grandiós, ha fet unes estirades... És que el nen ara ha fet aquell canvi, no? Sí, De clar. nen a adolescent, Sí, i ara sí, de sí, cop és i una volta passada. estan molt guapos tots dos. Un altre. Molt Té una veu guapos. molt interessant, L'hem parlaré. de fitxar. Sí, sí, Ell, ja. fent el treball que han fet amb l'Institut Escola que han vingut, Sí. li ha entusiasmat lo de la ràdio, eh? Molt bé. Sí. Sí, Li hem sí, a de més- buscar. Jo li deia, Iker, busqueu una colleta de nanos i, coi, no Sí, sé, sí. organitzeu alguna cosa i doneu veu, perquè de vegades se'm queixen. Jo amb el Marçal, quan tenia l'edat de l'Iker, 14-15 anys, a la festa major, que els grups que porteu, que no, si no m'agraden... Que... Potser ets tu regidor, Joan Segur, Mestres. segur. Bueno, doncs llavors igual tenien raó, eh? No siguis dolent. Total, que li vaig dir, nen, menys queixes. Apunta't a la comissió de joves, de desconcerts, vas, i ho va fer. Sí, Molt senyor. bé. Es va apuntar, va començar... I va estar diversos anys, sí. No sé si va coincidir quan també feia de col·laborador de la ràdio, va ser en aquell temps més o menys. Sí. I sí, per tant hem de motivar aquest jovent. És veritat, Els hem de perquè, motivar. a més, la prova la tens amb el teu fill, no? Va començar a tenir inquietuds, doncs va, mou-te, i es Clar va que començar a moure, i es va convertir també en un referent, no? Una persona que movia també el poble, i al final mira on t'ha arribat. Sí. Portant el que no li agrada a Calés, el tema de Calés que no li agrada Bueno, això és circumstancial. Cada vegada li troba més, la bueno, cosa menys que, mal, ostres, no menys m'ho hagués mal. pensat mai. És això, estiguis en l'àmbit que estiguis i tinguis la responsabilitat que tinguis a l'Ajuntament, és un repte, és un repte si tens continu. un equip que t'ajuda i És un tu, a repte, més et clar, motives... No, tenim un gran equip tècnic, però un gran equip tècnic, i la veritat és que aquest vertigen que deia el Joan Carles, quan li vaig proposar que havia pensat amb ell per substituir-me i tal... Com va ser aquella conversa? Perdoneu, Això no ho podem explicar. Com va ser? On va ser? I tu com et vas quedar, Joan Carles? I una miqueta, val, que es pugui explicar. Fem una miqueta de safreig. Va, sí. Va ser en un restaurant d'aquí Santa Perpètua i ens coneixien... Després del dinar. Sí, ara t'explico, sí. Vam anar a un restaurant i ens coneixien i devien pensar que aquests han de venir a parlar de coses avorrides i ens van ficar en un menjador sols. Per tant, estàvem tots dos sols. Bé. I el Joan Carles, perquè jo li deia, Joan Carles, des de que va entrar com a regidor, no ens veiem gaire, no. I ell devia pensar aquí, la jefa, com me diuen, passarà llista i ve a llegir la cartilla. Jo vaig preparar ja tot un informe. Havia fet els deures. Dic, mira, hem fet això esport. La Sam, el no sé què, el no sé quantos. I com diu el Jordi, vam arribar als postres i llavors vaig dir, molt bé, Joan Carles, ja m'has passat comptes, però el motiu de la trobada era que he pensat, se'm va tornar a començar a posar de tots colors, teníem una finestra i em va dir, Isabel, obre la finestra que m'estic marejant. Hombre! Va haver-hi moments... Hi van haver moments d'emoció, perquè en aquests moments, igual que jo el dijous passat, avui fa una setmana, trobes molt a faltar aquelles persones que sempre t'han donat suport i que en aquests moments ja no les tenim, i ell també se'n va recordar de la seva mare. Jo la meva mare, sí, la meva mare la tinc molt present, fa 2 anys que ens va deixar, la tinc molt present, perquè jo sempre ho dic, nosaltres som una família matriarcal. O sigui, la meva mare tenia un pes específic a la família i el té encara, perquè moltes de les coses que fem ho fem pensant en ella i el que faria. I jo el primer que sí que sé, perquè la meva mare també tenia una manera així d'expressar-se, que si jo en el moment que li hagués dit que m'havien proposat i ella em diria, el que no s'embarca no se marea. Molt bé. Que bona. Una dona forta, sí senyor. És a dir, ella no li feia por absolutament res. Absolutament res. I sempre deia la mateixa frase. El que no s'embarca no se marea. I a tu et va venir allò, en aquell moment. Sí, diu, si no tenim la capacitat de prendre decisions valentes, sapiguem les conseqüències, lògicament. Clar. Perquè si tu t'embarques... Sí, perquè no t'està dient el que no s'embarca no llega a puerto, no, el que no s'embarca no se marea, com vulguem dir, te'n vindran. Sí, vindran les onades. T'has d'embarcar, però que sàpigues que això no serà una cosa... No, segur que et mararejaràs. Exacte, però que et mararejaràs. Però t'has d'embarcar. Perquè si no, per això... Per això no val la pena. No val la pena. Uau. No, i ella tenia això. La meva mare tenia aquestes
aquestes frases lapidàries que marcaven. I sí, igual que el que deia I Isabel. et vas marejar en aquell moment, ja tu, Sí, sí. Tu ja vas pensar al barco, obre'm la finestra, Isabel, obre'm la finestra que em mareixo. Ja li va venir el primer mareig. Només de no havia ni tret ni el tiquet. No, però la veritat que va tenir una resposta molt responsable, que recordo que va ser la mateixa sensació. He reviscut aquests dies moltes situacions que jo vaig reviure fa 24 anys. Clar. I em va dir, Isabel, però és que això és una gran responsabilitat. Dic, sí, Joan Carles, també has de pensar que no depèn única i exclusivament de tu, sinó que te'n donaràs compte, i ja ho sap, perquè és regidor i perquè fa anys que està amb nosaltres i ja veu com funcionem, però sí que hi ha aquell sentiment de dir, és que si algú no acabo de fer com hauria de fer, no és només conseqüències individuals, sinó que la tenen davant de tot un col·lectiu. Però que ja li vaig dir, això també se supera. Jo la vaig tenir, aquest pes, no com a alcaldessa, sinó que ja el vaig tenir quan vaig entrar com a regidora, fins que te'n vas donar compte que, a part de que hi ha un equip tècnic que, evidentment, quan et porta les coses ja està visat jurídicament, tècnic, tot, llavors l'equip de companys i companyes de l'equip de govern. Per tant, això és una responsabilitat col·lectiva i que te'n dones compte que ho fas plegat. D'alguna manera em va passar quasi el mateix a tu, perquè tu també anaves de 6 o de 7. No, en aquell moment ja era la 2, Joan. Estaves a la 2? En aquell moment sí. En aquell moment sí, que per això, automàticament va plegar el Pere, d'alcalde, que va quedar com a regidor, i ja vaig entrar jo perquè era la número 2, ja era la primera tinent d'alcalde. Jo em pensava que estaves més enrere. Com a regidora que estaves, perquè jo també estava com a regidor, vaig entrar també com a regidor de comerç, i tu estaves en temes socials. Jo sempre vaig portar serveis socials, sempre era el meu servei, un mimat, i jo sempre vaig portar serveis socials, però també vaig portar, en tots aquests anys, vaig portar medi ambient, vaig portar igualtat, vaig portar salut, vaig portar educació, que vaig disfrutar molt també, menys números i pedres, que si ho hagués hagut de fer com ho ha hagut de fer el Marçal, doncs segur que tothom n'aprenem i li trobem la gràcia de la cosa, però he sigut més de persones, d'atenció a persones, i la veritat que he disfrutat molt. I te n'acabes donant compte que això que és una responsabilitat compartida, per més que també ets a dir, i en Joan Carles li passarà també en algun moment, que tens una miqueta la solitud de l'alcaldia, perquè hi ha moments que els has d'afrontar tu directament, que no, per més que tinguis un equip de companys i companyes a darrere, però els has d'afrontar tu. Però que se superen, se n'aprèn, és l'aprenentatge. I la veritat que us haig de dir, i ara que ho miro una mica en retrospectiva, que segur que hi ha altres coses assimilables, però és un honor poder servir al teu municipi, poder aportar el teu granet de sorra, poder treballar per coses, per millorar la qualitat de vida de la gent, sobretot, però el poble en general, i penso que hem tingut una vida, i el Joan Carles l'ha tingut abans de ser alcalde, però ara continuarà molt intensa. Un dia ho comentava amb el Pepe i ho dèiem, hi ha persones que segur que són molt felices, però entren a la feina una hora, surten amb una altra, cada dia més o menys és el mateix, i, perfecte. Aquí no. Aquí és un Dragon Khan cada dia. I el primer dia de l'alcalde n'és un bon exemple. Vull dir que, però alhora és motivador, és engrescador, és satisfactori, passant bones i estones i altres no tant. Però tot molt intens, no? Però és molt intens i molt agradable. Perquè és el que dius, és un Dragon Khan de sensacions, però, per exemple, parlem del divendres, però parlem del dissabte, que fem la festa de l'esport. Clar. Va ser una festa... La teva setmana ha sigut... La festa de l'esport va ser un dia increïble, meravellós, que te n'adones de la quantitat d'entitats esportives que tenim al poble. Brutal. La quantitat de gent que està involucrada. Vas a fer, no sé, amb el Centre Cultural Andalús, vas amb els CREM, vas amb... O sigui, te n'adones, parlem de la festa de l'esport, però hi ha una quantitat d'espai. Anem al Molí, que també fa coses... O sigui, hi ha una quantitat, els carreters... Hi ha una xarxa... Ara es deixava els carreters. Sí, els carreters, no. Anàvem a despedir, però bueno... No els pot dir a tot. No, és a dir, hi ha moltíssims. Hi ha tantes que no. Hi ha tant. Però, per exemple, tenim lo del divendres, que va ser una nota agra, però després vas al dissabte, al dematí, amb totes les entitats, la quantitat de nanos que estan involucrats per fer esport, la gent que està involucrada de forma totalment altruista, que fan un treball social
increïble, perquè estan amb nanos de totes les edats, amb el hockey, el bàsquet, el tenis taula, el judo, karate, futbol... Això és un dels tresors d'aquest municipi. Totalment. No tots els municipis tenen aquests tresors, també t'ho dic, després la botifarrada que fan, que s'involucren el dels bàsquet, van estar allà fent la botifarra, servint, o sigui... te n'adones del que acaba de dir el Joan, que és una cosa envejable. És que si no fos... Perdona. No, Jordi, digues. Si no fos per la gent, si no fos pel voluntariat, vull dir, moltes coses potser no es podrien fer, perquè no s'arribaria. En canvi, la gent es dona i això és el maco de tot això que esteu explicant. I llavors la nostra tasca, en aquest sentit, com a Ajuntament, és donar-li tot el màxim suport a aquestes entitats. Acompanyar-les, que se sentin protegides, que nosaltres fer aquest eixopluc que elles, doncs, que l'Ajuntament està per nosaltres, ens ajuda, o sigui, aquesta és una tasca que l'hem de cuidar perquè s'ha fet i s'ha fet molt bé durant tants anys, precisament per tota aquesta xarxa que tenim d'entitats dintre del municipi. Ara fa temps, Joan Carles, que ara no ho he mirat, però fa un temps ho vaig mirar, i el 50% d'activitat que produeix, que hi ha al poble, la fem l'Ajuntament. Però l'altre 50% el fan les entitats. I com diu el Jordi, si tot això ho haguéssim de fer des de l'Ajuntament, primer que no toca. No toca perquè són coses que surten del poble, surten dels perpetuencs i perpetuenques, i de vegades hi ha coses que tu les vols implementar des de l'Ajuntament i no surten. I recordo, Joan, te'n recordes per la Festa Major que volíem copiar experiències positives d'altres municipis, que era fer les colles per la Festa Major. Ho vam intentar i ho vam fer des de l'Ajuntament. Els grocs i els liles. Els grocs i els liles. I no va funcionar, perquè això ha de sortir de la ciutadania. I aquí sí que és veritat que l'Ajuntament, i sempre és poc, però des de l'Ajuntament hem intentat acompanyar, com deia en Joan Carles, les entitats, i hem superat un moment molt dur que va ser la pandèmia. Jo he parlat amb alcaldes i alcaldesses que alguns m'han dit, per la pandèmia la meitat d'entitats van desaparèixer, i aquí, per sort, no ha desaparegut ni una. Vull dir que tenim un teixit associatiu que som l'enveja, Joan. Som l'enveja de molts municipis. I només tenim agraïment cap a totes aquestes persones. Amb el doble factor, que és el que deia l'alcalde, que són gent que ho fan de manera voluntària. Exacte. I posen calés de la seva butxaca perquè es desplacen amunt, avall, no sé què, i no passen ni un rebut de benzina. I a part d'això, que jo sempre dic que personalment visc el món, continuem parlant de l'esport en aquest cas, visc l'esport des de la vessant més professional i de la vessant més esportiva base. I llavors sempre dic que el professional ho té tot. El professional és la seva professió, però té tècnics, metges, material, etc. Dic, aquí t'hi trobes amb aquests recursos que de vegades són molt limitats, però a més t'hi trobes que ho fan, a part de forma altruista, que venen de la feina, que s'han emprenyat amb el cap o el cap que s'ha emprenyat amb un treballador, d'un examen que els ha sortit malament, que vull dir, que venen de fer tota la seva jornada laboral, sigui treballant com a empresari o estudiant o el que sigui, i després vas a les 7 del vespre amb 40, 50, 150 nanos, a ballar, a patinar, a fer el que sigui, amb bona cara, amb un somriure, a fer teatre. No és això, que a part has de tenir aquesta actitud tan positiva perquè fas un esforç. Moltes vegades has de fer un esforç perquè no vens d'aixecar-te del llit i vinga, me'n vaig a fer esport o el que sigui. No. Vens després d'una jornada de treball o d'estudiar. Sí, però això també és una vàlvula d'escapament. Vull dir, això és el millor psicòleg que puguis tenir. Exacte. Vull dir, sempre, jo també m'he cuidat sempre de coses i al final penses i dius, sort que tenia aquesta vàlvula de dir, m'oblido de la feina, m'oblido de tot i vaig a fer coses que m'agraden. Vaig a córrer. Parlant d'això, com vas quedar a la cursa? Molt bé. El 200 i pic, espera, ara t'ho dic, perquè tinc la... Dels 1.000 que hi havia... 1.400, i vam haver de tancar. Sí, de gent, quanta gent hi havia? No, més de 1.000 persones i tu vas quedar al 200? No, a la meitat aproximadament, als 600... Va quedar més bé que jo. Vaig fer una hora... Però si tu no hi hauries anar-hi. Pues per això, clar. El Joan no va anar ni a aplaudir, Jo no vaig ni a aplaudir. Com a mínim d'avituallament, de donar-los aigua o alguna cosa, aquells que fan esforç. No. Vam fer una... Ets esportista, tu? Bueno... Fas una mica d'alguna en el teu dia a dia? Sí, a més, és un home que està preparat per segons quines circumstàncies. A veure si ho diu. Explica'ls. Faig una mica... A veure, l'esport
sí que sempre m'ha agradat. De jove doncs he jugat. És cert perquè al col·legi doncs, un any fèiem tenis taula, un altre handball, un altre bàsquet. Ostres, que bé. O sigui que Bueno, així has tastat una mica tot, he tastat una Quina mica sort. tot. Després ja vaig començar amb el futbol i ja el vaig deixar fins als 50... fins a la pandèmia. Mira, fins a la pandèmia jugava de forma, lògicament, amateur, no? Sí, sí. Però fins a la pandèmia vaig estar jugant a futbol. I després sí que he fet molt esport de raqueta, perquè al poble de la meva mare, que són de Sòria, doncs allà, al frontón, era el juego pelota, que li dèiem, el juego pelota, doncs allà anàvem al frontón, i he fet d'esports de raqueta, una mica de tot, vaig fer squash i també amb el tenis una miqueta i després, doncs, com tothom, t'animes amb el pàdel. També vaig a córrer i faig boxa. Això és el que et deia, que està preparat per segons quines coses. Un altre punt a favor del cap. Jo tampoc, Ella no tenia ni artes marciales, ella. Bueno, però ella defensa personal sí que la portava molt. Vaig quedar a la posició al 672. Molt bé. Molt bé. De la meitat cap És endavant, un bon número, és un bon És un bon número. I vaig fer 1 hora 53 segons. Bé, per l'edat que tengo... Molt bé, molt bé, molt bé. Vale, seguim amb... Ja no farem pausa per la música ni res. no la posem música ja va... Seguim amb la teva La música setmana. la tenim aquí Val. avui. Dissabte, festa de l'esport, diumenge corres, no? Com va ser Sí, el diumenge dissabte vas córrer? vaig fer la festa de l'esport i el diumenge a les 8 del matí, doncs ja, bueno, vaig llevar abans, no? A les 7 i pico, m'aixeco, escalfo una miqueta, va vindre amics a córrer amb mi i doncs això, em vaig a la festa de l'esport i faig la cursa, 10 quilòmetres, molt bé. després ens quedem allà a fer els premis, que també molt maco, molt emotiu, la quantitat de premis que vam donar, que també posa en evidència doncs, el nivell esportiu que tenim a Santa Perpètua. Em van fer tota l'entrega de premis, després vaig arribar a casa i vaig caure. Vas caure? No, Et vas entrevistar? va Vas caure caure aquí? al sofà. Vas caure al sofà. No, vaig arribar a casa i bé, això va ser el diumenge. Ja, el diumenge a la tarda... Diumenge a tarda, sofà, peli i poca Sí, cosa. sí, descans. I la seva senyora va dir, hola, Mingo, i ell... El diumenge... Diu, bueno, ¿dónde está el Mingo? El Minguet no ha I és venido. cert que el divendres sí que em va costar dormir. Home, Dijous i divendres em va costar dormir, perquè clar, el dijous del La ple investidura, clar. de la investidura venia molt excitat i el divendres també d'allà Clar. de l'incendi. Baixar revolucions Hòstia. costa, eh? Sí, Sí. baixar. Li devia costar dormir pensant en l'Isabel. Vaya marrón. La que s'ha lliurat. Ho ha fet expressament. Vaya marrón m'ha Ella- passat. Això ja ho sabia. No, perquè estic això segura que la Isabel hi era d'una manera o d'una altra. I era. Vaig patir molt per la situació en si, evidentment, però quan ja va estar controlada més o menys, vaig patir molt pel Joan Carles i per l'equip, i per tots els companys i companyes que van participar. Però pensava, ostres, assumir, i a més, clar, el veia des de la tele, anava fent fotos a la tele, els hi anava enviant, que surts per aquí, que surts per allà, però Sí, perquè, clar. vaig patir i No. això és una cosa que mai pots acabar de desconnectar, No. perquè evidentment jo continuo sent membre del meu grup i no pots acabar de desconnectar, però sí que em va fer patir i pensava, Déu-n'hi-do tot el que el Joan Carles deu estar sentint, però alhora després el veia per la tele i pensava, és que... Mira quin tio, si sembla que hagi nascut per ho això. hagi fet tota la vida. Sí, Genial, va ser molt. I el que diu el Joan Carles, jo m'hi he trobat en molts moments, i segur que altres companys i de maneres diferents també. De vegades arribes a casa després d'un dia intens de situacions complexes, o d'alegries, també, Sí, tant. i necessites la teva mitjoreta de descompressió. sí, i tant. Dius, no puc sopar, no puc fer no sé... No, necessito mitja horeta allò per baixar revolucions, per situar-me abans de començar amb la teva activitat diària, i m'imagino que, evidentment, tant dijous com divendres Sí. van ser 2 dies que en Joan Carles Sí. va necessitar l'estoneta d'aterrar, de dir vinga, Sí. ja està, Sí, ja hem sí. tancat, però, bueno, I a s'ha més, de viure. I sobretot el divendres estàs amb el neguit
de que, ostres, si passa alguna cosa, si no passa, si es revifa el foc, si no es revifa... Clar, el dijous va ser més per tota la quantitat d'adrenalina que va sortir i el dijous, afegit a això, doncs continues amb el neguit de que, ostres, a veure si passa qualsevol cosa. Unes setmanes abans surt el padre de Óscar Mingueza. Va ser alcalde, no? No és el senyor Juan Carlos Mingueza, no. I l'altre dia va dir, ja no sale mi hijo, ara soy yo el protagonista, por desgracia m'ha tocado. Por desgracia m'ha tocado. Va haver-hi algun mitjà de... perquè, clar, van ser tots. I va haver-hi algú que m'ho deia, però tu ets el pare, no?, de l'Òscar. Però tu ets el pare de l'Òscar. I de l'Ariadna. Potser va sortir a Vigo, algun diari de Vigo no va sortir això. Al principi, les primeres, sí, perquè a més jo anava a veure, que encara no havia pres possessió del càrrec, però anava a Vigo a veure algun partit de futbol i sortien doncs el Borja Iglesias o el Iago Aspas o els jugadors, el Marcos Alonso, em veien i es quadraven com si fos invisitat. Hombre, que ha venido l'alcalde. I encara no, però bueno, són anècdotes divertides, perquè allà sí que el diari de Vigo sí que, no sé, va ser dels primers que ho va treure. Van veure alguna publicació i... La notícia era aquesta, clar, el padre de Óscar... I anava allà i em sortien els jugadors del Celta i es quadraven. Veu que viene l'alcalde, que viene l'alcalde. Escolteu, ens falten 4 minuts. Isabel, li vas deixar alguna noteta a la taula del despatx? Noteta a la taula del despatx, no. Això ho solia fer, i ara això no t'ho he explicat encara, quan te'n vas de vacances, que els regidors i regidores tinents d'alcalde que fan les substitucions, que ens ho repartim, sí que els hi enviava, no? Tenia el dia que feien el canvi de l'un a l'altre, sí que deia, ei, bon dia, alcalde, alcaldessa, que et vagi molt bé, qualsevol cosa ja saps on soc. No ens van donar temps. De fet, haig de confessar que encara té els armaris plens. Li vaig netejar la taula, li vaig deixar... Però els armaris encara ja li vaig dir, alcalde, quan tinguis un parell de tardes que tu n'hi siguis, vindré a buidar armaris perquè no vaig tenir temps. No, li vaig dir personalment. Jo, que les notes estan molt bé, però jo, com sempre dic, això de les xarxes en soc poc amant, soc d'aquelles persones que m'agrada mirar els ulls, que m'agrada tocar, soc molt tocona, alguna vegada em picaran els dits, però li vaig dir, la veritat és que estic molt contenta, penso que com a grup, com a equip de govern ho hem fet molt bé i que, bueno, que les persones, com deia, passem, però els projectes continuen i en aquest cas penso que ho tenim garantit. I ara també aprofito per dir que Marxa ha deixat el seu càrrec, ha dit ella que continua dintre de l'agrupació i que continuarà venint durant molt temps, primer, els que ella vulgui vindre a totes les entitats, a totes les activitats que es facin. Ella podrà vindre quan vulgui, com vulgui, perquè bueno, és molt, molt estimada, perquè hi ha hagut moltes entitats que han nascut, estan vosaltres a la regidoria, vull dir que no és que sou fundadors, però sí que heu col·laborat molt amb el creixement d'aquestes entitats i ara també ella m'ha de donar peu a moltes entitats que l'estimen moltíssim, que tenen un... Ho notes, Però ho estàs notant ara, que ets alcalde? Notes aquest carinyo que li tenen a la Isabel, no? Sí, total. Sí, total. Però jo sempre li dic, si en 30 anys no m'estimessin una miqueta, que no tothom, Hi ha molta gent que et sorprendries que m'han confessat, la trobarem a faltar, Molta gent m'ho ha dit, però alhora m'ha donat la tranquil·litat de dir, però ja t'ho mereixes. Volguem dir, passes el testimoni, ho esteu fent bé, per tant, ja t'ho mereixes i, vinga, seguim. I això, aquest seguim, dius, vinga, endavant. Escolta'm, si li haguessis de donar un sol consell, què li diries? Un sol... Una premissa, allò de dir, Joan Carles, pam. Joan Carles, és molt important saber... Però és que ja sé que ho sap fer-ho. Treballar amb equip. Molt bé. Treballar amb equip. Ell és un més de l'equip amb les seves responsabilitats, que no les té ningú més, però treballar amb equip. I no només amb els companys i companyes, regidors i regidores, sinó amb el personal de la casa i, com dèieu abans, amb la ciutadania en general. Molt bé. Si en 2 moments em vaig emocionar el dijous passat amb el meu Parlament, va ser el moment que em vaig referir als meus pares i, al final, amb la ciutadania. Perquè els hi vaig dir, ho vaig dir de tot cor. Tothom em diu, és que el que ens has donat, el que m'ha donat Santa Perpètua a mi i tota la
la seva ciutadania, això mai els hi podré agrair. I soc qui soc en part, ho vaig dir pels meus pares, evidentment, però de totes les vivències, de les converses, de bons moments, de moments no tan bons, de les rialles, dels disgustos, i Santa Perpètua, a mi la seva ciutadania, m'ha donat una immensitat que mai els hi podria agrair. Proximitat amb la gent, però és que això tampoc no cal que li digui. No, perquè això ja és que veritat són que ja ho valors és. que el Joan Carles Ja els ho té, és. per tant... Entenc que està aquí també per totes aquestes coses que ell ja té d'una manera innata, no? Evidentment. Jo vull Joan acabar. Carles, acaba... No sé Deixes despedir-m'hi? Sí, i tant, i tant. No sé si l'alcalde li quedava alguna cosa per dir. No, jo únicament que vull que la gent... Hi ha molta gent, hi ha un percentatge de la població que Joan Carles, curt, Curt, que és la una. Doncs això, que vull que em vegin que ara, per fet que sóc alcalde, no estaré a la meva Torre de Marfil, que sóc el Mingueza, el Joan Carles, el Juan Carlos, el Mingue, el Mingui, perquè digui que sóc el mateix, que sóc el del pàdel, el de la cervesa, el del futbol, el d'anar a córrer, el de... Algun amic també me li ha portat alguna vegada a fer boxa. M'està viciant els regidors, se me'ls emporta. Ai, que tornareu amb la cara vermella. He de marcar distància. He de dir, Mira que sóc capaç. Que sapigueu qui és el jefe aquí. Vinga, que ens venen a buscar. Doncs això, que sóc el mateix, que sóc el Mingueza, el de sempre, que el que vull donar la sensació aquesta de proximitat, de que són per tota la ciutadania de Santa Perpètua, i que no tinguin aquesta sensació de que ara sóc un altre. Tot el contrari. Jo més o menys m'agafo bastant amb el que volia, però sobretot que recordin que a la barberia venen persones i que aquestes són persones, tinguin el càrrec que tinguin o hagin tingut, i que sobretot se'n recordin de que tant aquí com allà, amb el càrrec que tinguin ara o el càrrec que hagin tingut, segueixen sent persones. I que això és el primer que tothom ha de tenir en compte. Són persones, i això vol dir que se les ha de respectar com a qualsevol dels ciutadans, i això és el que d'alguna manera també ens agrada a la barberia, no? Portar persones i saber una mica la seva vida. I avui era un dia especial i agrair-los aquesta oportunitat de tenir-los a tots dos aquí. Sí, gràcies a vosaltres. A més, quan hem entrat m'ha dit el Joan en baixet, persones, com vulguem dir. Gem alerta, no parlem de... No, o sigui, com vulguem dir, tractem a les persones, Aquí traiem la part humana de la Isabel i del Joan Carles, o sigui, és que per damunt de tot som ciutadans. Clar. I sempre ho dic, jo tinc la gran sort que sempre he pogut dormir amb la consciència tranquil·la, que mai he hagut de canviar de vorera perquè vegi venir una persona, mai ho he hagut de fer, i per tant és això, és la vessant més humana, que he deixat de ser alcaldessa, però continuo sent l'Isabel, que he sigut des que vaig aparèixer en aquest municipi fa quasi bé 50 anys. I és que el petit èxit d'aquest programa ha sigut les persones. Evidentment. No hem sigut nosaltres. No. Han sigut vosaltres els heu conduït, les persones que hem portat, les heu triat vosaltres, que ens han explicat coses però sabeu conduir, molt bé. perquè per treure de la gent que ve, per treure això, la vessant humana i el tractar com a persona, el conduïu. O sigui, vosaltres aneu amb aquesta... Les heu sabut triar molt bé, Jordi. Bueno. Jordi, Joan, gràcies. De res, a tu. Gràcies. Isabel, Joan Carles, un plaer, de veritat. A vosaltres. Ha sigut molt xulo tenir-vos a tots dos aquí avui. Amb què marxem, Jordi? Això és tot. Això és Ai, que tot. maco, no podia un millor final. El segon no, posa el tercer, Diego, el del final. És la que havia de posar ell. Això és tot, És la que havia de exactament. posar ell. Doncs vinga, gràcies. Fins aquí la barbaria. Passem a l'informatiu. Perdoneu-nos aquests 3 minuts de retard, però arriba l'Estrella amb les notícies. No us ho perdeu. I demà la companyia torna a les 9 del matí. Que vagi bé.